Bon dia, soc en Jordi Griera i Roig i vinc a parlar-vos d'aquest llibre, Vent d'alliberament, el manual de la consciència. El dibuix de la coberta, aquest que veieu aquí, l'ha fet la meva filla. És molt dolç, li vaig demanar que em dibuixés el vent i al final em va sortir amb aquest regal, el vent que mou els cabells d'una noia jove. Quan jo tenia 15 anys, em preguntava què hi fem en aquest món. I no em satisfeia el que em deia al col·legi. Vaig tenir la sort que el meu pare tenia un amic de feia molts anys, molt bona persona, molt savi, un mallorquí de Santa Margalida, que vivia en una caseta de Comberton, prop de Cambridge, Anglaterra. Jo vaig fer moltes estades a casa d'en Mascaró i tota la vida vam mantenir aquella relació de mestratge i d'amistat profunda. Després, per la meva feina, jo vaig viatjar moltíssim i la vida arreu on vaig anar em va presentar mestres que jo no podia ni sospitar. Sobretot a l'Índia i al Japó. El que he après al Japó no ho podia haver après a l'Índia i al revés també és cert. És a dir, l'Índia és un país molt especial, el seu coneixement ancestral és valuosíssim i és diferent del Japó. Amb tot plegat, cap a l'any 2000 vaig crear un curs de lideratge empresarial que ensenyava als empresaris a transformar la manera com portaven les seves empreses. De fet, és un curs que el segueixo encara practicant i encara difonent. Les empreses s'han de portar sobre la base del que en podem dir el bon rotllo. És a dir, no hi ha cap necessitat que la gent estigui embarallats els uns amb els altres. Però per això es necessita una tècnica molt particular. Explicar a la gent les raons profundes de per què han d'estar units sempre. Amb els anys he sentit la necessitat de traduir totes aquestes experiències i aquests coneixements adquirits en un llibre. I aquest llibre és Vent d'alliberament. La societat actual ha perdut el nord. O sigui, la pandèmia ha acabat d'escombrar les poques referències sòlides que ens quedaven. Els valors han canviat i calia un llibre que descrivís amb precisió els perills amb els que es troba una persona de cara a la seva llibertat interior i exterior i que al mateix temps li donés eines per superar-los. És un material fresc, original. I les persones sàvies que han escrit els pròlegs, la Berta Meneses i en Josep Maria Mallarac, la veritat és que han dit que és una nova forma d'enfocar l'espiritualitat des de la realitat del segle XXI. Us esmentaré els grans apartats del llibre. L'univers, des de la perspectiva de la física quàntica i de la relativitat d'Einstein, i les conseqüències que té això per a la llibertat personal i per a la comprensió de la realitat. La societat humana, el patriarcat, la banca, l'economia, la política, la sobirania personal, què en fem de tot plegat i quines solucions podrien haver-hi. Després entrem en el nostre cos. Com l'alimentem, la salut, els perills per la salut, les pandèmies, els virus, com donar-li força al cos, com donar resiliència, perquè no es tracta simplement de medicina oficial o medicina alternativa. No, abans hi som nosaltres, el nostre propi cos, que ha estat dissenyat molt bé com per resistir el que li vingui. O gairebé. Evidentment, en certs moments, un cert ajut exterior és interessant, però primer hem de ser forts nosaltres. I d'això tracta el llibre. Després entrem
en un plat fort, l'autoconeixement. A partir de les tècniques que vaig aprendre d'un gran japonès, Haruchika Noguchi, i d'un deixeble seu, Katsumi Mamine. L'autoconeixement és molt important per saber com sóc jo, com són les persones amb les que estic convisquent, ja sigui a casa o a la feina. La vida en parella esdevé molt més fàcil i desapareixen els conflictes en la feina també. Tot això és possible. Després estudiem el cervell humà a la llum dels coneixements actuals i descobrim la font de molts dels errors. I descobrim també com evitar-los. Finalment, entrem en el Sancta Sanctorum de la consciència. Entenem la realitat, entenem la divinitat. S'han esvaït els misteris, tot esdevé racional i lògic. Hem pensat, potser sí, que tenen raó els meus amics quan diuen que és una nova espiritualitat. L'actual editorial Moll ha decidit posar el llibre a la col·lecció Tomir, que aquesta col·lecció és una col·lecció de clàssics. Hi ha el Bhagavad Gita, els Upanishads, el Dhammapada de Buda i, sobretot, hi ha Llànties de foc del meu mestre, d'en Joan Mascaró. Per mi ha estat un honor molt gran i que no me'l podia ni esperar. Estic molt content, de veritat. L'obra ha estat ja traduïda al castellà i a l'anglès. I la traducció al francès, hi ha uns amics de París que estan entusiasmats, un equip que l'estan traduint perquè diuen que la francofonia ha de conèixer aquest llibre. Finalment, i per acabar, l'editor em pregunta: s'ha de llegir? Bé, llegir llibres és indispensable, però s'han de posar a la pràctica. La lectura per la lectura, tal vegada sigui allò que el meu pare em deia, que el llegir no et faci perdre l'escriure. La lectura de temes importants, de temes que ens aporten, que ens fan créixer, és molt, molt important, és molt interessant. Però cal portar a la pràctica el que llegeixes. No tingueu por. Vent d'alliberament és un llibre experiencial. Està basat en l'experiència d'aquest autor i el que pretén és que vosaltres compartiu també aquestes experiències i les visqueu, perquè és possible. Jo us l'ofereixo amb modèstia, però convençut que si el llegiu no us deixarà indiferents. Moltes gràcies.